Hola a tothom! Avui volem donar-vos una visió més personalitzada del procés d'oposició, ja que vull comentar-vos com vaig passar jo les setmanes prèvies als exàmens. De forma molt resumida, he de dir-vos que vaig passar per un procés molt semblant d'una muntanya russa. Quan quedaven 4 o 5 setmanes per a l'examen, encara em veia amb la sensació de tindre temps i tot anava bé. Però tot va canviar quan quedaven només 2 o 3 setmanes, ja que un dia pensava que ho tenia tot controlat i al següent no volia ni presentar-me a l'oposició. Fins i tot hi havia dies amb crisis existencials on pensava que havia perdut el temps i que no m'agradava tant aquesta professió de docent. Totalment mentida. Això sí, quan tan sols quedaven un poc dia per a l'examen, totes aquestes emocions s'estabilitzaren, ja que ja havia fet tot el que estava al meu abast. En relació amb això, un dels consells més importants que m'haguera agradat dur a terme abans de començar és sí o sí avançar tots els dies. Fins i tot els que no tenim ganes, ja que tots aquests avanços implicaran més salut mental i tranquil·litat els dies abans de fer els exàmens. Per finalitzar, i com bé sabeu, es tracta d'un procés llarg que comporta molts canvis emocionals al llarg del temps. No obstant, tots els vostres rivals i companys estan en la mateixa situació, per la qual cosa un esforç constant i preparar-vos de forma correcta sí marca la diferència, ja que tothom no està disposat a realitzar l'esforç que esteu fent a dia d'avui. Per això, molt d'ànim i a seguir!